Una persona ha resultat ferida lleu en volcar lateralment el camió de porcs que conduïa aquesta matinada l'N230B, la carretera que connecta Prat de Comte amb el Pinell de Brai a la Terra Alta. L'avís de l'accident al quilòmetre 20 de la via s'ha donat quan faltaven 10 minuts per les 2 de la matinada. El camió portava uns 210 animals. Alguns han mort i altres han quedat ferits. S'han activat dues dotacions dels bombers. La via ha quedat tallada durant hores i els vehicles s'han hagut de desviar per carreteres alternatives. El trànsit s'ha reobert a primera hora de la tarda.